Este defensa un Hospitalet 1, Raúl, primera pregunta. Bueno, Xavi, empate a 1, empezó el partido bien, se empató antes del descanso. ¿Cómo valoras el resultado? El resultado para mí no es bueno. Al final vienes a todos los partidos a ganar y creo que teníamos que haber ganado, no porque lo que se haya visto, sino porque al final teníamos como equipo, creo que teníamos que haber hecho un poquito más e intentar, pues, sobre todo que no nos pillen en estas contras que nos están matando y tener todo mucho más controlado. Ha sido una primera parte rara, se ha adelantado el equipo, ha tenido Canario el 0-2, luego ha parado una muy buena push y a la siguiente jugada ha llegado el golazo del empate. Sí, al final tampoco creo que no hemos estado del todo bien. Al final hemos tenido muchas pérdidas. Cuando teníamos pérdidas por dentro nos creaban muchas transiciones, nos costaba después llegar. Creo que ha sido un partido más o menos igualado, que sí que hemos tenido la suerte de que nos hemos adelantado, pero al final una de las cosas que se les decía a los jugadores esta semana es que chutaban desde fuera del área, que te dejan chutar, que hay que probarlo, que hay que probar el portero, y creo que hemos pecado mucho de querer llegar haciendo paredes hasta dentro del área pequeña. Y creo que tenemos que ser mucho más ambiciosos porque hemos tenido muchísimas opciones de tirar desde fuera y al final ha habido 3-4 tiros como mucho. Y creo que el equipo, después del gol, ha estado durante unos minutos bien. Ha venido la lesión de Canario, que no sabíamos si estaba o no estaba. Al final nos han pillado en una muy buena definición de Sergi Gestí, que al final la teníamos controlada también, porque sabíamos que se metía por dentro, que tiraba palo largo, como el día del Español B, que metió el gol también en el minuto 80 y pico, si no recuerdo mal, de esta manera, que era el empate. Y eso es lo que no puede ser, cosas que tienes o que sabes que van a hacer, que te lo hagan. Y aparte del resultado, se ha perdido una oportunidad de aumentar distancia porque todos los rivales directos han pinchado también. Sí, pero bueno, al final es una jornada menos que queda, mantenemos distancia con los dos perseguidores principales, que son ahora mismo el Sant Andreu y el Prat. Estamos a la espera de esta tarde del Tarrasa a ver qué hace, pero bueno, al final nosotros tenemos que ir partido a partido. Esta semana era intentar ganar aquí, la semana que viene lo mismo, ir a Reus, intentar ganar y ya está. Parte de baja, parte de baja, Canario, que se ha marchado lesionado. Cada parte del golpe no tiene nada más tampoco, ¿no? No, Óscar no tiene nada más. El golpe en la cabeza, pero que podía continuar. Al final ha sido un cambio porque creía que otro jugador nos podía aportar más y ya está. Hemos intentado abrir campo, jugar con bandas después también y intentar pues que llegáramos por fuera, que es una de las cosas que nos estaba faltando en la primera parte sobre todo. ¿Y Canario qué tiene? Canario tiene un golpe, no sabemos si es golpe, se le ha quedado dormida la pierna, parecía como que se había roto, después cree que no, pero ahora no sabe tampoco. Tendrá que hacer pruebas, al final ha podido continuar, no estaba al 100%, pero bueno, pero al final con la calidad que tiene, pues con lo que estaba haciendo, pues iba valiendo. Però... Xavi, has dit coses que sabien que anaven a passar i han passat, això com es canvia? És a dir, si els jugadors ja ho saben i tu ja els adverteixes, però passa, sí, al final... evidentment que arriba a jugar, però què es pot fer des de la banqueta i a l'equip què pot fer perquè no torni a passar? No, al final nosaltres hem d'insistir en el que sabem dels rivals, insistir en el que fan molt bé, i sabíem que el Castelldefels, sobretot, que sortia molt bé a les contres, tenia un mig del camp cap endavant molt ràpid, dinàmic, tenien conduccions bones, tenien molta profunditat per les dues bandes, Aumatell, que es mou molt bé, que sempre havia estat mitja punta, l'han posat a l'antecentro i està funcionant molt bé perquè té aquesta capacitat de caure, de quedar-se a les pilotes, i això ho teníem claríssim. I després a jugadors de banda sabíem que a Gestí li agrada molt ficar-se cap a dins, que a Pedro Bilbao és de més conduir per després ficar bons centros. Bueno, al final el rival també juga. Jo crec que ells també coneixen com juguen a jugadors nostres i tot i així els jugadors nostres en algunes situacions de partit també els han superat sense cap problema. Al final nosaltres els donem la informació i després intentem que passi les menys vegades possible. Però clar, si agafa Gestí, retalla cap a dins i te'l fica a l'esquadra, tampoc pots fer molt. Saps? Al final és aplaudir-lo. A lo millor si busquem pots estar una mica més a prop perquè li costi més, bueno, però al final és futbol, són errors i els errors es paguen. L'equip està patint molt davant d'equips que es tanquen molt del darrere, el Castelldefels. Jo crec que si agafes una cinta mètrica no hi ha mai més de 2 metres de distància entre un jugador i l'altre, però veiem que li passa al llarg de la temporada contra aquest tipus d'equips o aquest tipus de plantejament li costa moltíssim desllorigar el partit. Sí. Ens costa a nosaltres, li costa al Barça, li costa a qualsevol equip. Al final, a totes les categories, tots els equips estan més o menys treballats. Si saben que et ve un equip que és de la part alta, doncs el normal que fan és tancar-se darrere, intentar aprofitar les seves contres, i a més, un equip que té jugadors amb molta velocitat és el normal.
Jo també, si estigués al Castelldefels, segurament hagués plantejat el partit de la mateixa manera. Estar replegats, ser solidaris, intentar, a la que tinguem la pilota, ràpidament canviar de banda per entrar per l'altra banda, perquè saps que l'equip rival, nosaltres en aquest cas, incorporem els dos laterals si fa falta, que tirem molta gent endavant. Clar, el que ens ha perjudicat molt és les pèrdues fàcils, perquè al final si t'apreten molt bé pots tenir pèrdues, però un passe de 5 metres que no hi ha ningú i li dones al rival, o de 10 metres, això sí que no, és el que no pot ser, perquè és un passe fàcil que l'hem de tenir controlat. I aquesta primera part sobretot ha passat moltes vegades, de jugadors de moltíssima qualitat, com Òscar García, com Cristian Gómez, com Losada, com Dani, com tots els que teníem al camp han tingut pèrdues que són evitables. Aquí està el problema, però bueno, al final és futbol també. Avui teníem un bon camp, una bona gespa, i tot i així no hem sigut suficientment bons a l'hora de fer circular la pilota. Una setmana ha sigut una setmana complicada, jo crec que tampoc també s'ha de posar en valor en aquest context. No ho sé com es resoldrà la qüestió, però sí afectarà per al que resta de temporada, més enllà de si es pot perdre un home o no, falta la decisió, i com pot afectar la planificació dels partits que resten per acabar la temporada. Home, el que sé és que si es perd un home, a mi com a entrenador em perjudica. Al final era un home important, que tenia els seus minuts durant la temporada, però és el que hi ha, al final, ens hem d'acostumar a pensar que si no està és com si fos una lesió i ja està, i amb els que som ho traurem i sense cap problema. Al final sí que és normal que afecti una mica durant la setmana, hem intentat que els jugadors estiguessin una mica aïllats del tema, tot i així tothom, des de jo fins a l'últim, sabíem com anava tot i afecta una mica. Hem intentat que sobretot al final i quan més a prop del partit intentar tenir alliberada la ment, que fessin durant els entrenos coses que no els hagués de fer pensar molt, perquè així d'aquesta manera disfrutaven, s'oblidaven de coses, però al final aquesta setmana ja l'hem passat, ara hem de pensar a la següent ja. El dimarts intentar començar a treballar fort per tenir una altra final al cap de setmana. Xavi, potser l'embranzida final és un pèl massa tard, no? Heu posat més físic als darrers minuts, que sí que heu dificultat una mica més el Castelldefels. Sí, però al final hem posat 2 puntes al final per intentar el joc més directe, tampoc és el nostre joc. Si et pares a pensar, sí que hem aconseguit estar una mica més lluny de la nostra, però tot així ens agafaven en contres, perquè hi ha hagut un parell de contres que les havíem d'haver tallat molt millor, no les tallem, i aquest no és el joc que ens agrada a nosaltres, el que practiquem el dia a dia als entrenaments. Practiquem una altra cosa. Al final sí que tenim aquesta variant, que si es posa un partit com s'ha posat avui, tens a Draman en aquest cas, el fiques una mica més directe amb Ripoll, les caigudes, sobretot jugant amb 2 delantecentros que vagi la pilota a banda, amb Alfonso Magi i que fiquin bons centros. Al final també noto a faltar que hi hagi millors centrades, però al final el jugador juga. Jo crec que tots els jugadors volen ficar la millor centrada del món, però al final hi ha circumstàncies, el camp, el moment, que s'hi va molt asfixiat. Primera divisió, a primera, segona.